La Conselleria de Salut ha informat que la setmana que ve arribaran 79.000 dosis de vacunes contra la Covid-19, la gran majoria de Pfizer i AstraZeneca. Això permetria, segons ha dit Patricia Gómez, intensificar la vacunació de les persones de 60 a 69 anys. Gómez ha dit que durant el mes de maig es preveu que arribin més de 100.000 dosis setmanals. El que tenim sí que són bones notícies, en principi, i amb tota la prudència, però ens han confirmat per la setmana que ve més de 79.000 dosis de vacunes per poder avançar la vacunació de 60 a 69 anys. I també amb els anuncis que va fer la ministra, doncs sembla que durant el mes de maig podrem tenir al voltant d'unes 100.000 o més de 100.000 dosis setmanals. Per tant, això ens ajudaria a anar avançant. Sempre dic amb tota la prudència perquè, com saben, han tingut bastant d'imprevistos en aquest sentit.